Cita important per al Club Patí Santa Eulàlia abans de tancar la temporada. 5 patinadores de l'entitat van visitar el pavelló de Gurb la setmana passada per disputar la fase final del trofeu d'Interclubs. Una prova que normalment consta de 3 fases, però que aquest any s'ha hagut de reduir a una a causa de la pandèmia. La fase final és aquella on s'afegeix una mica de dificultat en els balls de les nenes. Què ha passat? Que per culpa del Covid no s'han pogut realitzar les 2 fases anteriors i hem anat directament a la final. Llavors ha sigut una mica complicat pel tema de que les nenes han tingut que treballar molt més per afegir aquests integratius amb més dificultat i poder obtenir uns bons resultats. El Club Patí Santa Eulàlia ha disposat d'un mes per preparar aquesta prova, que serveix de baròmetre per a les millors patinadores de cada categoria. Dijous vam desplaçar-nos fins al pavelló poliesportiu per parlar amb 2 de les 5 protagonistes locals que van anar a Gurb. Jo era un ball que l'havia fet bastantes vegades, però tot i així em poso molt nerviosa, però em va anar bastant bé i penso que ha sigut una experiència molt divertida. Em va anar molt bé, ja que portava molt de temps intentant anar a Gurb i va ser una experiència molt xula i crec que em va anar molt bé i vaig quedar en 8a posició. Fins a final d'any, el Club Patí Santa Eulàlia s'enfronta a un altre gran repte, el d'adaptar-se a la nova normativa que la Federació Catalana de Patinatge aplicarà a partir del 2022. El que estem treballant més és la nova temporada, canvia tot el reglament del patinatge artístic i això doncs, fa que haguem de canviar tots els balls que realitzaven les nenes a les competicions. Hem hagut de canviar-ho tot des de zero i estem treballant moltíssim doncs, perquè el gener puguin començar ja a rodar i a competir. Dijous, per commemorar Halloween, les patinadores del club van entrenar disfressades d'aquells personatges que més els entusiasmava. Una proposta que va tenir molt bona acceptació.